Ell ho fa... Mira, ara ja t'escolta la doctora Catalina Badella. Ella és la gerent de l'Hospital de Manacor. Avui tots els diaris en van plans. En van plans, però vores els auriculars i sentireu de Catalina Badell, que tots els hospitals en van plans del tema de col·lapse de les urgències. I és que l'Hospital de Manacor en aquests moments està tenint una mitja de 206 urgències diàries i, segons el diari públic a última hora, està preparat per atendre-ne unes 80, diu que l'Hospital de Manacor atén l'any 2017 un total de 75.063 urgències, que se diu aviat, el que suposa una mitja de 206 urgències diàries. No és que ja de dir s'atenguin, sinó la mitja. Aquest increment del 50% respecte a l'any anterior és l'increment que hi ha hagut respecte a l'any anterior. Per això avui hem volgut xerrar amb Catalina Badell, com vos deia, per xerrar precisament també de col·lapse que hi ha un poc a tots els hospitals públics, però a més l'Hospital de Manacor ha de patir una remodelació, una ampliació importantíssima. Via Ràmit, saluda a Catalina Badell, tu. Bon dia, directora. Hola, bon dia. Gerent. Senyora Badell, doctora Badell, m'ha d'explicar a vostè com és possible que un lloc on se poden atendre 80 urgències no tinguin 206. És que no sé com... És un miracle. Un de punts a l'altre, ja tenim mitjoreta. Jo vull fer una miqueta d'apreciació. És a dir, quan veiem que se'n poden atendre 80, ens referim a que l'espai físic que té el servei d'urgències, que és pràcticament el mateix que tenia l'any 1997, que va ser quan l'hospital va obrir, i que en aquell moment se va pensar, se va dissenyar per atendre confortablement a 80 urgències diàries. Se pensava que les urgències diàries serien unes 80. En el llarg dels anys, pues, evidentment, el número d'urgències ha anat incrementant. Aquests darrers anys s'ha anat incrementant d'una manera espectacular, i això fa que a dia d'avui haguem d'atendre 206 malalts de promig diaris a un lloc que l'any 97 se pensava que només n'atendríem 80. Es veu que hem incrementat el personal d'urgències des de l'any 97 a ara, pràcticament l'hem triplicat, i que és un tema de confort, no és un tema de qualitat assistencial. És a dir, els malalts estan super ben atesos, vull dir, els professionals que hi ha urgències són una gent meravellosa, professional i personalment. Lo que passa és que l'espai, pues, molta de gent ha d'estar en els passillos, lo qual a tots mos fa mal en el cor, però per això tenim tantes ganes de que comencin les obres i que realment puguem començar a créixer el que l'hospital necessita. No hi ha saturació a l'Hospital de Manacor? Com ara estem veient avui en els diaris, no, sort espases... Han passat dies dolents, no vos vull dir mentides. La setmana després de Nadal va ser una setmana certament complicada. La setmana passada vàrem tenir dos dies en moltíssima depressió, sobretot de malalts que havien d'ingressar i que durant més hores de les que mos agradaria vàrem haver d'estar a un passillo esperant per pujar a l'habitació. Però ara duim un dia que, a pesar de que hi ha molta de feina, perquè estàvem xerrant de que ahir en concret vàrem tenir 200 urgències, la setmana passada també mos movíem en el voltant de les 200 i pico, la setmana, el mes de desembre, vàrem tenir un promig de 211 urgències diàries, de promig, perquè vos faceu una idea de la pressió, però, bueno, pues ara duim un dia que hi ha moltíssima de feina, hi ha malalts que, el que dic, mos sap moltíssim de greu, però durant unes hores han d'estar, però no estem en situacions crítiques com havíem pogut estar, per exemple, la setmana de després de Nadal. Doctora, ara ja tenim el diagnòstic, sabem que on hi havia 80 en posant 211. En posant 200. Ja m'explicarà vostè com ho fa. Després... Pues, a l'habitació en què n'hi havia de dos en tenim tres, a botxes que n'hi havia de un en tenim dos, a passillos que no hi hauria d'haver ningú hi han de tenir malalts. Ho feim així i sobretot amb professionalisme i amb bona voluntat de tota la gent que fa feina urgències. Però ara aixecant la mirada i dient, bé, això no ho podem mantenir així, això hem de fer una reforma, hem de fer una reubicació, hem de fer alguna cosa. Exacte. Què farem per acabar amb aquesta massificació? Bé, idoi, per això, i perquè clar, ara no tot xerrant d'urgències, però hauríem de xerrar de tot l'hospital, no? Vull dir, l'Hospital de Manacor té 20 anys, les va fer l'any passat, és un hospital que mos ha quedat molt petit i és un hospital que ha de créixer, no? I per això hi ha un pla director que mira de fer créixer tot l'hospital. Però si ens centrem exclusivament en urgències, ara la primera fase d'aquest pla director és un nou edifici que s'aferra
allà en el servei d'urgències, que tindrà dues plantes, una planta que des del carrer d'urgències serà com un sòtano, allà on hi haurà àrees no assistencials, hi haurà despatxos, hi haurà sales de reunions, hi haurà vestuaris. Aquesta planta tindrà uns aproximadament 500 metres quadrats i després hi haurà una planta que ja dic que connectarà directament amb el que són les urgències actuals, també d'uns 500 metres quadrats, allà on hi podrem tenir, si no record malament, són 16 botses d'observació, que són aquests malalts que ara, el que dèiem, no, estan esperant per resultat d'una prova, estan esperant per ingressar i que moltes vegades, per desgràcia, hem de tenir mig d'un passillo, doncs les podrem tenir en tot el confort i en tota la qualitat que se mereixen. Aquest projecte interessant i ben que molt ben pensat, quan sí. Començarà a posar-se màgia i sobretot quan el tindran llest, que això és el més important. Sí, bueno, has fet, és dir, per començar, i és així, me sap greu dir-ho, però és així, l'únic que estem és pendent de que l'Ajuntament de Manacor mos donis permís d'obres. Ué, com és això? Bueno, bé, supos que tots els tràmits són complicats i a vegades, pues, els tècnics són molt rigorosos i troben petites deficiències que s'han d'anar solucionant, amb això estem, però el projecte va entrar dia 1 d'agost i la nostra esperança, il·lusió i desig és que ja durant aquest mes de gener definitivament mos donin les autoritzacions i puguem començar, perquè tothom està preparat, l'hospital i l'empresa constructora i tothom, per poder començar quan tinguin la llicència. I quant estaria acabat tot això? El projecte està calculat perquè duri un màxim de 15 mesos. El que passa és que també la nostra esperança és que aquests 15 mesos se puguin acursar una miqueta i en vez de 15 siguin 12. Però en principi el projecte està pensat per 15 mesos. Doctora, vostè ho ha dit ara fa un moment, que han passat ja 20 anys de l'inauguració de l'hospital i que hi ha hagut un creixement molt gros de la població de la zona de Llevant. Molt gros, molt gros. Aquest projecte que posem ara en marxa, sí, el tenen que posar ja una altra vegada amb ampliació quan t'equipen les obres o durarà i durarà? Teòricament, si mos hem de fiar de lo que diu l'Institut Nacional d'Estadística, la població en els pròxims 20 anys, en principi, no ha de créixer massa. De fet, me pareix que les previsions és d'un creixement d'un 1 a un 3% com a màxim de la població. Penseu que de l'any 97 a ara, els 15 municipis de la nostra àrea de referència han crescut quasi un 50%. És a dir, l'any 97 hi havia una població d'unes 100.000 persones i ara són una població de més de 140.000. Això és moltíssim i no està previst que els pròxims 20 anys hagi de créixer. Ja dic, l'Institut Nacional d'Estadística, i no voldria equivocar-me en les xifres, però xerren d'un creixement, d'una previsió de creixement entre un 1 i un 3%. Nosaltres hem demanat, és a dir, quan nosaltres vàrem fer el pla funcional, el pla de necessitat, vàrem demanar als caps de servei que fessin un càlcul pensant amb el creixement dels pròxims 20 anys. Després sempre ens podem equivocar, està clar, però esperen de que no. Estimada, que fa molt de temps que no te veig en persona. T'envio un beso ben gros. Moltíssimes gràcies per atendre la cridada aquí en el 4 Ràdio. I ja saps, pel que m'ho haguit de menester, a l'ordre del dia. Jo crec que aquest segerell que ha sobrevivido a tots els governs. Vull dir, és igual. Si no comanden dretes, esquerres... És vera que les circumstàncies han fet que hagi tingut la confiança de tres consellers, en els quals a tot els agraeixo moltíssim la confiança que m'han posat en jo i en l'equip, vull dir... No són jo, és tot un equip que hi ha darrere i és una gent meravellosa. Com que hi ha confiança, t'ho puc dir. Hi ha confiança i fa, oi? Saps què passa? Que tu, una, no estàs estigmatitzada políticament, i això és molt important, i segona, que ets una gran professional. Gràcies. Un beso ben fort, guapa. Moltíssimes gràcies, un beso fort. Adéu-siau. I ara tenim, entre nosaltres, els enamorats.